Els entorns de Mura són plens de racons de gran bellesa. Hi trobem llocs tan singulars com el Puig de la Balma, amb aquestes cases arrapades a la roca. També al costat del poble hi passa la riera amb alguns saltants d'aigua i gorgs, molins, etc. El que avui anem a visitar, però, són unes coves que tenen una història molt antiga. Mura queda situat al sud-est del Bages. A aquesta comarca, junt amb les del Vallès Oriental i el Vallès Occidental, hi trobem el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Al mateix poble de Mura hi ha un centre d'informació del parc, on cal reservar data per a la visita a les coves i pel servei de guies. Des d'aquí mateix podem realitzar l'itinerari que ens portarà fins a les coves. L'entorn és agradós, ple de raconets que fan de bon mirar i amb una vegetació rica i variada. Aviat s'arriba a l'entrada de la cova. Es diu que es van trobar les coves a través d'un pagès que va descobrir que entraven i sortien ocells d'un bardissar i van anar traient el bardissar, vam trobar un forat petit i a partir d'allà es va excavar i es van trobar les cavitats. A la boca d'accés hi trobem una reixa. Com que hi havia molta gent que hi entrava a prendre aragonita, des de 1919 les coves estan tancades. D'aquesta manera queden preservades del vandalisme i poden seguir atresorant el llegat que ens ha deixat el pas de milers d'anys. Estem al Gran Vestíbul, presidida per la Columnata, i aquí el 1934 va vindre el Club Muntanyenc de Barcelona i van fer una exploració bastant detallada. Quina llargada té la cova aquesta? 180 metres de llargada, amb alçades de 9 metres i la part més baixa, després ho veurem, és bastant baixa. Molt baixa. I bàsicament es van trobar alguna sepultura i posterior a ceràmica romana. Sepultura de l'edat dels metalls, no? Exacte. Tot i que s'explica que un pagès les va descobrir cap al 1850, la cova ja havia estat usada com a refugi a la prehistòria i posteriorment a l'època dels romans. A l'actualitat, la cova sembla ben viva. Les estalactites encara hi creixen. Estem en una de les parts que és més activa de la cova, que vol dir que l'aigua quan plou hi raja molt. Llavors, aquí hi ha una colada que està formada per la precipitació de l'aigua que cau molt de pressa. A diferència que quan veus una estalactita hi ha una gota que es manté i va fent créixer l'estalactita, aquí contínuament està gotejant. Llavors la sedimentació es fa aquí sota i es formen aquestes colades grosses. Sí, i d'aquí per la cova hi ha diferents llocs que també es produeix aquestes formes així, que és com un bony més petit, però ja ho veureu. És característic de la zona aquest sostre tapissant de calcària que fa petites cristal·litzacions, que és l'espècie mineralògica anomenada aragonita. I aquí trobem les parts més velles i aquí les parts més verges, que fa com una capa més blanquinosa, que encara estan cristal·litzant. Les 1001 formes de l'aragonita han estat produïdes mercès a la precipitació del carbonat càlcic. Aquest ha originat concrecions amb un sistema cristal·lí ròmbic allargat i amb formes de prisma pseudohexagonal. N'hi ha que semblen vigilades per una aranya cavernícola. Aquestes coves s'han format en un terreny ple de conglomerats i argiles. Aleshores, just aquí hi hem trobat unes arrels que baixen de muntanya amunt en busca de la humitat que hi ha a l'interior de la cavitat. La visita a les coves és plena de sorpreses. Encara que la reixa limita molt l'entrada dels animals, hi podem trobar un ratpenat de ferradura gran que reposa en solitari. Les formacions a vegades prenen formes que ens poden evocar records. Aquesta columna popularment és coneguda com la Verge Maria.
que habitualment les coves que es visiten hi han ficat il·luminació i estan molt alterades, doncs. En canvi aquesta es conserva bastant natural, dintre del que cap, i la visita seria més en plan... Sí, la visita és en frontal, o sigui, és més per mantenir una mica el medi de la cova. Si no ve la malaltia verda, que ens van dir que es diu així, el fet que hi hagi llum fa que es creï una molsa a les parets i també canviar una mica el treball. I potser les estalactites tampoc no es formen en les condicions que es creuen que formen, no? Clar, és alterar-ho, d'una manera o altra és alterar-ho. Les muntanyes de Sant Llorenç del Munt són plenes de coves i avencs, cadascuna de les quals és un secret oasi de foscor i de tranquil·litat.